Yemen va sortir al carrer i va ajudar a crear la Crida de la Solidaritat i tothom ens va aplaudir. I en un moment que el Yemen va explicar que Europa era diversa i vam crear una organització que era la Conseu per explicar als pobles d'Europa i tothom ens va aplaudir. Va haver-hi un moment que el Yemen i moltes ONGs es van blocar per acollir refugiats de Bòsnia i tothom ens va aplaudir. Va haver-hi un moment que el Yemen va proposar crear amb moltes entitats la plataforma per al dret a decidir i tothom ens va aplaudir. Va haver-hi un moment, però, que el Yemen va acollir moltes persones que es van solidaritzar amb Arnaldo Otegi i no tothom ens va aplaudir. És bo recordar-ho. No tothom ens va aplaudir. Ara, avui, us vull presentar dues persones que es van comprometre quan això no era gaire popular, quan això era vilipendiat. Dues persones que han estat compromeses amb la justícia, amb els drets humans i amb la pau. Són dos juristes, amics del Yemen, amics de l'Arnaldo Otegi i, com nosaltres, amics de la llibertat. Demano que pugin aquí la Gemma Calvet i l'August Gil Matamala.